Vale, digue'm què haig de fer. Vaig a ubicar per aquí un tal. Fent òrbites al... Sí, sí. Vejo el que vol fer. Vejo una explosió en part de la vida que esteu de canvi. Afirmatiu, Wolf. Som nosaltres el que hem provocat l'explosió. Ok. Wolf, repeteixo, no dispareu a la posició de HPT per si de cas. Ok, ho hem entès bé. Aquí, Razor 2, a Razor, l'informo que tenim un ferit camp. Dos helicòpters. Què? Va. Cau, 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 cau. L'altre on està? Més aviat, eh? Aterreu ja, aterreu ja. Vale, aterreu. Veig, Euro, aquí igual que haurem cobrit la nostra... Aquí, Reis 2, confirmem que tenim a l'HBT.